benvolguts alumnes. En el seu primer any d'existència, el Col·legi Welton va tenir 5 alumnes guardonats. L'any passat va tenir-ne 51. Aquest èxit exemplar és degut als nostres 4 pilars: tradició, honor, disciplina i excel·lència. Benvolguts alumnes, aquests 4 pilars es convertiran en pedres angulars de les seves vides. Abans de continuar amb l'acte inaugural, però, donem la benvinguda a la professora Kiki, la nova professora de literatura. Ara sí. Donem inici al recorregut de la llum del saber. A més dels exercicis que trobaran en el manual del laboratori, cadascú de vostès triarà 3 experiments d'aquesta llista i m'entregarà un informe cada 5 setmanes. Continuem. Les 20 primeres activitats corresponents al primer capítol s'hauran de presentar demà. Entenc que no hi ha cap dubte al respecte. Iniciarem la sessió d'avui amb la declinació dels noms. Agrícola, agrícola, agrícolam, agrícolae, agrícolae, agrícola. Agrícola, agrícola, agrícolam, agrícolae, agrícolae, agrícola. Demà els preguntaré aquestes declinacions. Errors, cap ni un. L'estudi de la trigonometria exigeix una precisió absoluta. Tot aquell que deixi d'entregar algun dels deures assignats serà penalitzat amb un punt menys a la seva nota final. Els aconsello que no em posin a prova amb això. Bé, qui em pot donar la definició de cosinus? Podrà dir: oh, capità,
el meu capità. Tranquils, tranquils. Que jo també vaig ser com vostès. Quan era jove, esclar. Vaig estudiar aquí, al col·legi Huelto. I vaig sobreviure. Ara tinc els llibres. I ens col·locarem a la pàgina número 42. Senyoreta Pitts? Senyoreta Pitts, perfecte. Senyoreta Rama, ara llegir-me el fragment que hi ha a la pàgina. Agafeu les roses mentre pugueu, perquè veloç el temps vol. La mateixa flor que avui admireu, demà estarà bo. Agafeu les roses mentre pugueu. L'expressió de llatí és carpe diem. Qui sap el que significa? Carpe diem, ens va dir aprofita el temps present. Molt bé, senyoreta Mix. Molt bé, senyoreta Mix. Aprofita el temps present. Aprofita el moment. I per què creieu que l'autor va escriure aquesta expressió? Perquè tenia pressa, potser? No, senyoreta. Tic, tic, tic. Però gràcies per concursar. No. Senyoretes i senyoretes, estem condemnats a viure un nombre limitat de primaveres. Verds, estius i de tardors. Perquè, ho creguin o no, tots i totes els que estem en aquesta sala d'aquí, aquí, deixarem de respirar, ens congelarem i morirem. Aprofitin el moment. Deixi'ns un mes. Sisplau. Mira. Escolta. Carpe diem. Carpe diem. Aprofitin el moment. Agafin les roses mentre puguin. Fàcil. Simplement. De les seues files. Sí, extraordinari. Més aviat, estrany, no? Tot plegat. Un final una mica dramàtic. Jo encara estic tremolant. Sí, jo també. I què creieu que em farà preguntes sobre això? Mira, val, Esther. Sembla que no hagis entès la dinàmica d'aquesta professora. Doncs jo m'he quedat ben sorprès. Quina intensitat de dona, oi? A mi no m'agrada la dinàmica d'aquesta professora. No m'ha apuntat res, ni hem fet cap exercici. Doncs a mi sí, eh? Així que parla per tu. Ei, anem, que jo per avui ja estic plena d'emocions. Comprendre la poesia.
per el professor J. Evans Pritchard, doctor en literatura. Per entendre la poesia, en primer lloc, tenim que familiaritzar-nos amb la mètrica, el ritme i les figures estilístiques. A continuació, ens hem de fer dues preguntes. En primer lloc, el tema del poema està tractat... Excrement. Escombraries. Falsedat. Això és el que penso del fragment de la bojota i la fritja. Com? Em pregunto com podem ajudar la poesia així. La passió de les paraules. Arrenqui la pàgina de la introducció. Però no escoltar. Arrenqui-la! Senyores i senyores, no tinguin por. Arrenqui la pàgina! Molt bé. Molt bé, senyoreta Cameron. Allà tenim una paperera per posar la pàgina de la introducció. No ens agraden aquestes patrones. Molt bé, senyoreta. Aquí sense por. Mirant, no tinguin por. Aquestes classes que tindran tot allò que han de saber. Però si m'ho permeten, aprendran molt més. Hem assaborit les paraules, les idees, a pensar per vostès mateixos. Romanticisme, bellesa, poesia, tot és passió, tot el que ens envolta. Són aquelles coses. Són aquelles coses. Tot gira entorn la passió i com mirem tot el que ens envolta. Pujo aquí dalt per recordar que hem de mirar les coses constantment d'una manera diferent. El món es veu tan diferent des d'aquí dalt. Quan creguin que saben alguna cosa, hauran d'intentar mirar-ho d'una altra perspectiva. Encara que pugui semblar ridícul o equivocat, hauran de provar-ho. Quan ho mirin, no considerin solament allò que pensa el món, considerin allò que vostès pensin. Senyorets i senyoretes, han de lluitar per trobar la seva pròpia veu. I quan més tardin en començar, menys probabilitats hi haurà de trobar-la.
Poden estar. D'avui portaré aquesta classe jo mateix. I de vostès un pot tingut de l'estudi ens troben. Tenen llanos, sisplau. En el llibre de pizza. No les tenen, senyor Anderson. És igual, senyor d'amics, respongui vostè. Hem anat saltant bastant, senyor. Hem estudiat els romàntics i hem fet algun capítol de la literatura postguerra civil. I el realista, senyor d'Alester? Crec que ens hem saltat la major part, senyor. Bé, doncs tornarem a pensar. Com prendre la poesia? Endavant! Senyor, vinc a recollir les meves coses, però després si ja passaré més tard. Recolles ara. La resta, obrint els llibres per la pàgina 20. Sisplau, senyor Hopkins, llegeixi la magnífica introducció sobre com comprendre la poesia per part del professor Pitcher. Senyor Nora, aquesta pàgina és arrencada del llibre. Quina obra estic llegeixi? Jo també la tinc arrencada, senyor. Bé, totes les pàgines de la introducció estan arrencades, senyor. Com que totes les pàgines de la introducció estan arrencades? Bé, senyor, nosaltres amb la senyora... Bé, tant li fa. Senyor Dalbury, sisplau, llegeixi. Comprendre la poesia, per el doctor en lletres, J. Evans Pritchard. Per comprendre la poesia... Senyora Taquiti! Ens van obligar a signar tots. Senyora Pitch, silenci! Sí, ens van obligar. Ens van dir que si no, hi hauria conseqüències. Ens té que creure, senyora Taquiti. Noies, a ser fixada de l'expulso. I vostè, fora la teva mateixa. Tranquil·les, senyoretes. Les crec. Edicte!